La nostra primera parada per Guipúscoa ens porta a un petit poble mariner que al principi no ens va acabar de sorprendre, però que a poc ens va anar descobrint tots els seus racons. Dreams of travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Bon dia, somiatruites! Estem a 27 de desembre i comença una nova aventura amb la pelotilla. Ens en anem en direcció oest. Al vespre, si hi ha llum, veureu fins on hem arribat. Encara hem de guardar tot a la nevera. Va. Comencem el viatge a la nostra benzinera de confiança. Per cap baix ja gastarem 80-90 euros. Encara no hem arribat i han començat a comprar halà, com si no hubiérem mañana. Ens hem aturat amb un forn de pa que posava artesanal a la sortida de Puente la Reina i tenia tota una pinta. Hem comprat un pa rodó que li diuen pan de moño. Hem comprat un parell de tortes, que és com de pa de pessic, que li diuen torta de cullera, de cuchara. Una altra torta de llardons que es pot menjar calenteta. I en Xavier s'ha menjat una, s'ha comprat una que ja se l'ha acabat, de xocolata. I ens ha quedat una de mantega, un bollo gran, que hem dit que la tornada. A veure si tornem a passar pel mateix lloc i el trobem obert. Cada viatge té un moment en què notes que alguna cosa està canviant. Deixes enrere el paisatge habitual i comencen a aparèixer noves formes de veure el territori. El verd més intens, les muntanyes i aquella sensació que cada quilòmetre ens porta una mica més lluny de la rutina. Aquest edifici que sembla una església mal feta és de fet un tros del mur de Berlín. Estem a una hora d'arribar a destí. Hem parat en una àrea a caminar una miqueta i a menjar alguna cosa. I a veure si arribem aviat, que no sigui de nit, i trobem lloc. I us puc ensenyar. Doncs aquí hem aparcat, al costat de la zona portuària de Passaia d'Onivane, passatges de Sant Joan. Somiatruites, estem a Passai d'Onivane. En Xavier s'ha quedat a l'autocaravana descansant i he sortit una estoneta per gravar una miqueta al port. El port sobre el riu, perquè això és un riu. Si no m'equivoco és el Bidasoa. Doncs no, no és el Bidasoa. És la ria de Passaia. I cap allà baix deu estar el Cantàbric. Doncs us ensenyo una miqueta abans que es faci fosc.
La veritat és que la primera impressió no va ser espectacular. Passejant per la zona del port, no acabava de trobar aquell encant que sempre busquem quan viatgem. Però, com passa moltes vegades, només cal caminar una mica més. I de sobte, un carrer estret, cases penjades sobre la badia, pedra, història i aquell ambient de poble que no es pot explicar només amb una foto. Em sembla que aquest és el camí que porta fins al far. L'església aquí darrere. No el faré tot perquè ens havia saqueat a l'autocaravana, em sap greu. Bueno, jo crec que giro cua allà, perquè em sap greu. Allà hi ha la sortida, al mar Cantàbric. I la banda d'aquí davant és passar-hi, a veure si dic bé, Passaia Ancho o Passatges de Sant Pere, Pasajes de San Pedro. Això d'aquí davant és un centre cultural, que demà fan concert, però dubto que hi siguem. Quan es fa fosc, tornem a sortir, ara tots dos. Aquesta vegada jo ja sabia que Passai Don Ivane tenia alguna cosa més i vam continuar avançant per descobrir-lo una mica millor. Gràcies a l'Eire, que ens ho va recomanar. Hi ha un petit ferri, que el veureu, que porta d'una banda a l'altra del riu. No sé el que costa, com un autobús, no gaire, 1 o 2 euros. Això és la bahia de Passaia, de nit. No sé si es veurà gaire. A l'altra banda diria que hi ha les drassanes que no podem visitar perquè estan tancades. Demà tanquen. L'endemà vam tenir la sort de compartir la passejada amb en Fernand i l'Anna, uns amics de la zona que ens van ajudar a mirar Passai Don Ivane amb uns altres ulls. Perquè moltes vegades el millor d'un lloc no és només el que veus, sinó amb qui el comparteixes. Hem tingut sort de trobar la parròquia oberta, ja us posaré el nom. Per aquí, molt bonica, té uns retaules barrocs super xulos. L'edifici és del segle XVII. El retaule mostra la figura de Sant Joan Baptista i la seva decoració carregada i els detalls daurats contrastant amb la senzillesa dels carrers del voltant. És un d'aquells petits descobriments que ens agraden quan viatgem. Entrar en un lloc sense esperar gaire i trobar-hi una part de la història del poble.
discoteca, no sé qué pueblo fue, en Francia, este verano pasado. Hola. A mesura que avancem per la badia, ens vam trobar amb una escena molt típica d'aquesta terra. Les traineres entrenant a l'aigua. La força dels remers, el ritme perfecte de la barca i la tranquil·litat de la badia feien que aquest racó tingués una personalitat especial. Cada color identifica una població. Les roses són de Pasaia, les vermelles d'Orio, etc. Aquesta escultura ret homenatge a les bataleres, dones que es guanyaven la vida transportant persones i mercaderies d'una banda a l'altra de la badia a força de rem. Tradicionalment, els pescadors feien ofrenes aquí abans de sortir a feinejar. Va ser construïda al segle XVIII amb donacions i ofrenes dels pescadors i comerciants de la zona. Entre els carrers de Passai d'Onibane també hi trobem la seva memòria. Unes siluetes a terra recorden els fets de l'abadia de Passaia de 1984. No hem arribat al final del camí. Encara tenim molt per veure. M'he quedat amb ganes de pujar a la motora i visitar l'altra banda de la badia, però sempre hem de deixar llocs per tornar-hi i preguntes sense respondre, com per exemple què feia Víctor Hugo a Passai d'Onibane. Ara hem de continuar la ruta. Al pròxim vídeo pujarem al port de Heidkibel per arribar fins a Hondarribia, però la pelotilla la deixem aparcada al mateix lloc. Aquesta ruta promet molt. No te la perdis!